la benvinguda. I ho faig molt content, perquè sabeu, jo l'any passat estava aquí baix i m'ho vaig passar genial. Una mica de nervis al principi, que passa un temps, un punt, comences a cantar, però amb moltes ganes de pujar a l'escenari. No ho havia fet mai i mola! I encara mola més fer-ho amb músics que toquen superbé al teu costat. Però com hem vingut a cantar... Prou de xeròmica! Avui, el més important és que ens ho passem molt bé! Tothom a punt? Comencem cantant en curós! Potser és perquè m'encanta la música. Em passo el dia cantant i ballant, perquè ballar és el que més s'acosta a volar. I ja sabeu, no cal anar per començar a volar. Porta escrit el seu nom, una esporra de llum es desprèn del seu cos mentre il·lumina quan cau.
això diuen. M'encanta fer esport, i encara més si és a l'aire lliure i a prop de l'aigua. Per això el meu color preferit és el blau. A vosaltres no? Ah, i m'enamoro de tots els animalons i bestioles que em trobo allà on vaig. O sigui, que ja sabeu, entre totes hem de cuidar aquest món blau, verd i de mil colors que tant ens agrada. I penseu sempre que els petits canvis que fem al món poden canviar. Hola, em dic Isatu. Els pares van triar aquest nom perquè Isatu, a la seva llengua, vol dir viva, i és ben veritat. Soc molt espavilada i no paro mai. La gent de la clica sovint em diu que no em poden seguir el ritme. La cançó que farem ara parla del món en què vivim, de la igualtat, tot i les diferències, del respecte, de voler saber com se sent la persona que tens al costat. I és que el món és tan bonic i tan divers que veure'l amb plenitud i respecte ens pot fer molt feliços. T'ho comunico.
Podem ballar, però molt, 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 eh? A veure com ho fem. Vinga, anem-hi. Jo vull jugar. Hola a tothom, jo soc en Magina. Jo us presentaré una cançó que parla del que més em sembla de la mà. De jugar! A casa, al pati, a la plaça, on sigui. I a l'hora que sigui, jugues el millor que hi ha. A vegades jugo sol, però m'agrada molt més jugar amb les meves amigues i els meus amics de la clica. No sé per què els nens sou tan pesats, fes això, fes allò, que aplastes, que no ho enteneu, el que jo vull és jugar! Diuen que els nens i les nenes no podem pas decidir, però si obriu bé les orelles us diré què em passa a mi. Cada dia vaig al col·le, no me'n vull pas escapar, cada dia més i més és on vull anar a parar. Mira que et són de pesats, pares, profes i gent gran, quan volen que jo treballi molt, molt més d'aquells ho fan, i m'envien cap aquí i em porten cap allà, sense tenir gens en compte que el que jo vull és parar.
ja que em queda per diu, m'hi poso de mala gana perquè sí que vull sopar, però el que jo voldria fer ara us ho diré ben clar. Jo La mare sempre em diu que sóc molt dolça. Què? Oh, no. Què dius? Dolça, tu? Au, pa. No els hi feu cas, aquests poques soltes. Són la meva clica. La teva què? Com? No sabeu què és una clica? Una clica és una colla d'amics i amigues inseparables que tu has triat i amb qui ho pots compartir tot. La meva clica són en Rob, la Xui, l'Aran, la Lola, en Massim, l'Aissa, tu, en Tomàs, i la Rin. Ah, i la Neu. És la gossa del Roc i també és de la nostra clica. Aquesta és la meva clica. Aquests són els meus amics, perquè els amics els trio jo. Thank you.
que s'ha presentat sobre mi. Jo sóc en Rob. La neu m'acompanya gairebé sempre. A l'escola no, tot i que jo ho vaig intentar. És molt bona cosa. I de vegades, quan amb la clica estem a punt de ficar-nos en un embolic, ella ens mira i ens fa posar seny. Ens fem molta companyia i fa que no em senti mai sol. Hola, sóc la Lola. Uf, sort que no he sortit sola a cantar. Quina vergonya. Quan estàvem a classe aprenent les cançons, no me'n feia tanta perquè ningú em mirava. Però la vergonya de seguida em passa perquè jo de seguida em despisto i em poso a somiar. Com si un núvol de pensaments s'enlairés cap al cel. Thank you.
pel matí obro els ulls, reconec cada racó de l'habitació. Ja se'n soc, sóc aquí, ja he tornat, un viatge inesperat. Era un cavaller, un ple mariner, una aventurera que volia ser la reina de cel, viatjant pels estels i baixant la mar. Sóc en Tomàs. Ja ho veieu, sóc el més alt de la clica. Em sento molt feliç de tenir amigues i amics a qui els agrada com sóc. Sabeu per què? Doncs perquè tots nosaltres som diferents. Ens agraden coses molt diverses. No sentim de la mateixa manera, però el més important és que siguem nosaltres mateixos. Yeah.
Molt bé, molt bé. I amb això hem arribat gairebé al final. Quina ens falta? Molt bé, molt bé. Esteu molt atents. A veure, un moment de silenci. Vosaltres sabeu que en els concerts sempre hi ha un moment d'agraïments, oi que sí? Un moment que fem uns aplaudiments especials per a aquelles persones que han fet possible que això sigui possible. Començarem per un fort aplaudiment als vostres professors i professores que han fet un bon esforç perquè pugueu cantar aquestes cançons. Molt bé, un aplaudiment per ells. Més fort, home, més fort! Molt bé, moltes gràcies. Després, us presento els membres de la banda. Comencem per en Pau Font a la bateria. Molt bé, després tenim en Marc Mas al piano. Després tenim a l'Ignasi Cam a la guitarra. Després la Gessamí Boada a la veu. I finalment a l'Oriol Puig, el saxo i el DJ. I qui ens ha estat dirigint superbé avui? El Joan Cots, un aplaudiment, sisplau. Molt bé, moltes gràcies. També un agraïment molt fort als tècnics del Teatre Monumental que han fet una feina excel·lent i també a tot l'equip de Mataró Audiovisual que ha estat gravant tot això per fer l'streaming en directe. Això ha estat organitzat per la Casa de la Música amb la Iolanda al capdavant, no sé on estàs, però molt bé, Iolanda. I l'últim aplaudiment de tots, el més important. Per qui va? Per vosaltres, molt bé, que ho heu fet excel·lent. Un aplaudiment per vosaltres. Aquest el més fort de tots, vinga més! Molt bé, doncs ens en queda una, com heu dit, la clica, gaudim-ho al màxim. Vinga, anem-hi. Quan
bé tothom. Moltes gràcies. I fins una altra. Iolanda, vols que organitzi la sortida? Vaig dir en les escoles? No fa falta, perfecte. Vinga, fins una altra, adéu.